Espectacular operatiu organitzat ahir per la Guàrdia Civil per intentar detenir dos narcollanxes de gran potència formentera. Finalment, els traficants varen acabar fugint gràcies a la tremenda potència de les seves embarcacions. La Benemèrita continua la seva investigació. Ho han vist abans en el sumari, espectacular operatiu organitzat ahir per intentar detenir dos narcollanxes de gran potència a Formentera. Finalment, els traficants varen acabar fugint. Dues semirrígides de 12 metres, equipades amb 1.200 cavalls de potència una i 1.600 l'altra. Van fugir amb facilitat de l'embarcació de la Guàrdia Civil i l'helicòpter de la Benemèrita, que ahir al matí els van intentar interceptar. Dimecres a la tarda, un veí de la Mola va advertir de la presència de les barques a la zona de Cala Codolar, als penya-segats de Punta Roja. El format de les embarcacions i la potència dels motors va fer sospitar el testimoni que es tractava d'embarcacions destinades al tràfic de drogues i va avisar a les autoritats. En el matí d'ahir, la Benemèrita va fer l'intent de detenció sense èxit i cap al migdia, segons alguns testimonis, les llanxes van tornar a la mateixa ubicació, a on pareix que es resguarden del fort temporal que aquests dies està assetjant Formentera. Segons testimonis presencials, els ocupants de les embarcacions es dediquen a pescar i cuinen damunt de les embarcacions, que compten amb una tenda de campanya cadascuna per protegir-se del fred a la nit. No es veuen fardells ni res que faci sospitar que les llanxes vagin carregades. Sorprèn que els presumptes narcotraficants tornin al mateix lloc del qual van haver de sortir fugint, però aquesta zona dels penya-segats és pràcticament inaccessible des de terra i són conscients de l'avantatge de les grans potències de les seves embarcacions envers les llanxes policials i són capaces d'exaurir l'autonomia de vol de l'helicòpter. Les barques ja no hi són, però la Guàrdia Civil continua la investigació.